l'any passat va ser el primer any que ens van demanar, fa dos cursos. Ens havien pagat l'import total. No, o sigui, fa tres anys que ens van dir que no assumien el cost de la pujada dels catillers, no és l'IPC perquè... El passat divendres va tenir lloc a l'Auditori de Vandellòs una xerrada sobre el transport escolar. Aquesta reunió, convocada per la Regidoria d'Ensenyament de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, tenia l'objectiu principal d'informar de la situació actual del transport escolar als pares amb fills que s'han de desplaçar del poble de Vandellòs a l'Hospitalet de l'Infant per assistir a les classes de l'Institut Berenguer d'Entença. El Consell Comarcal va comunicar a l'Ajuntament a finals de juny la retallada del finançament del transport escolar. Concretament, la Generalitat només es fa càrrec del transport d'anada a les 9 del matí i del de tornada a les 2 de la tarda. Els altres 3 dies que tenen classe per la tarda van a càrrec dels pares. A causa de la dificultat per reunir els afectats, ja que estaven en període vacacional, la Regidoria d'Ensenyament ha volgut tenir una primera reunió amb les mares i pares dels alumnes afectats abans de l'inici del curs. La regidora Maite Boquera ha exposat la problemàtica i ha manifestat el recolzament de l'Ajuntament al col·lectiu per tal de trobar solucions. I avui hem fet aquesta exposició del que hi havia. Jo he dit doncs, que ens estan vulnerant un dret que tenim, no?, a l'ensenyament obligatori i gratuït. Ens estan vulnerant aquest dret de la gratuïtat, que dic jo que fins fa 3 anys nosaltres gaudíem d'aquest transport escolar. Nosaltres no demanem res que no tinguéssim abans, nosaltres ja estàvem gaudint d'aquest transport. És ara que la Generalitat fa retallades i ens retalla aquest transport, perquè ens diu que dins d'un mateix municipi hi ha un decret que diu que dins del mateix municipi no estan obligats ells a donar el transport. Però clar, és que aquest municipi té 5 pobles, i aquests 5 pobles doncs, no hi ha un institut a cada poble. Com que no hi ha un institut a cada poble, aquests nens s'han de traslladar al poble que hi ha l'institut. En aquesta reunió també es va parlar de la Setmana Blanca, una de les novetats d'aquest curs.